la Fira de Sant Nicolau, ho deia ara fa un moment, que la Fira de Sant Nicolau, 20 anys, 20 anys de fira, que cada vegada doncs, mantenim un nivell molt alt, vol dir que a la gent li agrada la Fira de Sant Nicolau, li agrada l'entorn, el Maior, li agrada la Vall d'en Bas, és un espai, jo crec que meravellós per venir a fira. Tenim tema molt important, una part de firaires i de producte natural de la pròpia vall. Hi ha molta gent de casa nostra que avui estan aquí i venen el seu producte, aquest producte de gran qualitat que tenim aquí a casa nostra, i aquest any doncs, el que hem fet és, bueno, hem anat una mica més enllà i dic, escolta, un cap de setmana llarg, doncs fent dos dies, fem divendres i dissabte, per tant tindrem un cap de setmana que la Vall d'en Bas hi podem donar doncs, molta activitat, però jo crec que a part de la Vall d'en Bas, el conjunt de la comarca del Garrotxa, penso que hem de treballar en clau de tot el territori, i en aquest sentit això ens donarà a la Vall d'en Bas, altres activitats que hi ha a Olot i altres llocs de la comarca, quan també gent vingui, la gent es acaba distribuint i la gent acaba anant a tot arreu. Per tant, donar activitat a la gent com ve la Garrotxa penso que és primordial i essencial perquè la gent vingui a casa nostra. I què ens pots parlar aquest any del Pessebre Vivent de Joanetes que baixa l'estrella? Bé, el Pessebre Vivent de Joanetes, sabeu que és un dels millors pessebres que es fa a Catalunya, sens dubte, a tot un poble, i ho afegiria extensiu a tota la vall, perquè hi participa gent de tot arreu, i bé, aquest any doncs, també porten 20 anys, vull dir que 20 anys que varen pujar al Pessebre, no sé quant fa més anys, però 20 anys que van pujar a l'estrella a Santa Madalena, i ara, significant que fa 20 anys, ara la baixen al poble de Joanetes, volen tenir l'estrella a Joanetes, per una decisió de la pròpia gent del poble i la gent que porta el pessebre, i bueno, em sembla com també molt interessant, perquè la gent la podrà veure, ho veien de lluny, no significava massa o no tenia massa clar la dimensió que tenia l'estrella, i ara la gent com vagi i pugui veure l'estrella in situ i la vegi allà mateix, queda absolutament meravellat i parat, perquè aquelles dimensions brutals que té l'estrella. No? Home, un poble petit, molt maco, a la Vall d'en Bas, a la Garrotxa, és un lloc on jo hi tinc molta tirada, també soc d'Osona, està aquí mateix i és molt maco. Hi ha el Mercat Medieval de Vic, que el tenim allà a tocar, però també el té el seu encant, perquè són carrers antics i tal, però estic en Mercat Medieval aquí, amb tot el paisatge de la Garrotxa al voltant, és molt guapo. Et va costar el discurs fer-ho per adaptar-lo per aquesta fira? No, bueno, em va costar. Tot té la seva dificultat, però jugo amb les coses que toquen els veïns, truco als pobles sempre que vaig a algun lloc per familiaritzar-me una mica amb la gent que hi ha, i no és difícil, suposo. Com a un fuster, potser sí que seria difícil fer això, però és la meva feina, ja més o menys ens en sortim. M'agradaria pensar que ens en sortim. I després, què és el que ens presenten els teus monòlegs aquesta temporada? Aquesta temporada, doncs mira, ara el 4 de gener estrenem a Planeta i Neptú, reestrenem, fem la segona temporada a Barcelona al Teatre Poliorama. I estarem al Poliorama cada dissabte després del tricicle. Tornaràs aquí a la Garrotxa aquest proper 2014? Tornaré a la Garrotxa, deixem que faci una ullada al calendari mental. De moment no, crec, però només falta que els ajuntaments ens vulguin portar, suposo. Suposo que algun dia o altre, perquè és un lloc on ens ho passem molt bé, perquè la gent sempre respon molt bé. Suposo que vindrem, espero, a mi m'agradaria. Bueno, els desitges bones festes als garrotxins. Molt bones festes, bona Fira de Sant Nicolau a tota la gent del poble i de la Vall d'en Bas, i bones festes a tothom, i visca Catalunya. Ha dit que diria tantes coses que no les puc dir totes, si no seria molt tard. La veritat és que va fer una gran alegria poder reinstaurar l'obertura de la notaria del Mallor, on havia hagut notari durant aquests 20 anys, i pogut venir tots, menys un, que no vas poder venir sota el perill de divorci. I entre el divorci i no venir al Mallor vaig triar mantenir el meu estatus matrimonial. Amb un pacte, que la resta dels anys que estigués en exercici continuaria vinguent i no s'utilitzarien aquestes dades, les dates, per fer un viatge ni per marxar del fred d'aquest país. Ha sigut per mi una enorme satisfacció poder fer de notari del poble i per al poble. Espero que els meus companys continuïn la tradició, que dona un aire molt maco, i avui, no un acte simbòlic, sinó un acte real, ens reunim dos notaris en exercici, jo com a jubilat, i jo personalment, la meva dona, jo, fem una escritura en la que intervé un altre notari com a particular i el tercer que autoritza el document. Seran tres notaris a la fira, no un, tres.
i permeteu-me doncs, que doni les gràcies per aquesta atenció i que em surti de dins un crit. Visca la Fira de Sant Nicolau, visca la Vall, visca Catalunya. Bé, molt bon dia. Entendran que després del pregó i ja la gent vol començar a passejar per la fira. Agrair una vegada més, perquè ara em recordant que és la cinquena vegada que vinc a la Fira Sant Nicolau, l'hospitalitat de la gent d'aquí, de la vall, del poble, la seva atenció en aquests moments, desitjar-los que passin un bon dia. I només, malgrat que en Peyu m'ha fet referència a la meva responsabilitat anterior com a conseller dels Mossos d'Esquadra, pels qui els haig de dir que els hi tinc una gran admiració i respecte, deixi-me que com a conseller d'Empresa i d'Ocupació els hi remarqui que precisament avui es posen també aquí, en aquest poblet, en joc i en valor doncs, els dos grans elements que ens permeten com a poble mantenir aquesta il·lusió i aquesta esperança de futur i que ens en sortirem. El comerç, la iniciativa, els artesans, els gremis, l'esperit de negoci en definitiva i la llegenda de Sant Nicolau, la solidaritat amb els nens pobres i malalts, en definitiva el sentiment de compassió que també estructura la nostra cultura, els nostres valors i els nostres sentiments i que ens permeten ser avui un poble doncs, obert, un poble que respecta la diversitat, que integra i que a més aspira a guanyar la llibertat i a ser un país normal. Estic convençut també, com deia l'alcalde, que ens en sortirem. Molt bona fira i per molts anys i bones festes de Nadal.